ja hem arribat a l'últim vídeo del nostre taller d'iniciació a l'escriptura creativa. A veure, en este punt ja tenim la nostra obra redactada completa. Bé, l'hem revisat un poc, però ara anem a deixar-la reposar un temps. Mínim un mes. Jo sé que sona molt, però no. Hem de deixar que el nostre cervell desconnecte d'aquesta història, que oblide com l'hem redactada, que oblide tot, que s'oblida un poquet i que es quede sols en l'essència que té de la novel·la en el cap per a que quan la tornem a traure parle d'un caixó imaginari, no? Perquè potser simplement està redactada en manera digital en l'ordenador. Però bé, ja ens hem oblidat d'ella, ha passat un temps, no recordem les estructures que hem estat peleant tant per redactar i la agarrem, la obrim, la mirem en uns ulls crítics, val? Comencem a corregir faltes d'ortografia, per favor, molt important. Una obra pot tindre una intenció bàrbara i ser una passada de world building, una passada de sentiments i de tot, però si està plagada de faltes d'ortografia, de puntuació o errors gramaticals, no n'hi ha Cristo que se la vulga tragar. Vale? Molt important. Tenim ferramentes infinitats, val? La RAE online, Fundeu, n'hi ha... Avui en dia podem consultar qualsevol dubte de redacció a l'acte i això és una meravella. Utilitzem el Google a tope i revisem molt bé en pàgines oficials que ens donen confiança les estructures, les accentuacions, les separacions del per què i tot això, val? El però, en fi, la manera de puntuar, on va la coma, abans, darrere, els signes d'exclamació, signes d'interrogació, la manera d'escriure diàlegs, que és un tant més complicada del que aparenta la puntuació en els diàlegs. Tot això, per favor, hem de saber-ho bé i polir-ho a l'hora de revisar la nostra obra. Val? Perquè això pot fer que la nostra obra no interessa, que al primer pàrraf ple de rates ja no vulguin continuar llegint-la i és una llàstima. Bé, en aquest moment en què hem tret ja l'obra del caixó, anem a revisar totes aquestes faltes, totes aquestes estructures que us deia en el vídeo anterior, que són molt rimbombants i molt rares, anem a fer-ho senzill i que fluïsca, i uns xicotes truquets, i que veureu que tots gastem. Anem a posar en el buscador del Word o de ho hagin redactat ment. El sufixe ment. Era preferiblement, inevitablement, meravellosament. Tenim obsessió per gastar aquestes paraules que acaben en ment i això fa que es note que som uns escriptors massa primerissos. Hem d'evitar gastar estos adverbis acabats en ment i pegar-li un poquet la volta a la redacció per a que desapareguen. Dos coses més que m'agradaria que són dos truquets tontos però que voldria que tinguéreu en el cap és el ment que vos acabé de dir, les paraules cansines, que n'hi ha una sèrie de paraules que si poseu el buscador veureu com redactem i les gastem una barbaritat i acabem donant pobresa a la redacció, que són el tot, les tinc anotades, el tot, res, sempre, mai, molt, però, ja i aleshores. Són unes paraules que gastem una barbaritat i que també empobreixen la redacció. Està clar que s'han de gastar, són paraules molt comunes, però anem a no abusar d'elles. I la que m'encanta, que és jo li dic el susú de crema. El susú de crema sol aparèixer quan redactem en castellà. En valencià, clar, seria d'una altra manera. Però el susú de crema és la manera d'utilitzar su. En castellà ho gastem una barbaritat. Su pelo, su cara, sus manos, su ropa. Està clar que es gasta. De fet, està mal dir el seu cap, sinó el cap. El seu pèl, sinó el pèl, perquè això ho arrastrem de les traduccions de l'anglès, que sí que diuen his, her, o coses així, però nosaltres en el llenguatge nostre no tenim per què utilitzar el possessiu per a dir els seus braços, les seues cames, no? Els braços, les cames, no és necessari utilitzar els possessius. Pues en castellà, si ens fixem bé, quan escrivim
si posem en el buscador su, veureu com ho gastem una barbaritat, i això també a les persones que ja estan molt més educades a llegir coses amb qualitat, quan es tropeixen en tant de su, el seu, su, és horrible. Hem d'intentar evitar-les també. Després d'estos truquets i d'haver polit la nostra història de rates i d'errors gramaticals i ortogràfics, anem a intentar passar-la a una persona a la que anomenarem lector beta. D'acord? El lector beta ha de ser algú objectiu i consumidor habitual del gènere del que hem escrit. Perquè, clar, si li passem això a llegir a un professor de literatura que sols llig novel·la històrica i li passem una novel·la juvenil fantàstica, millor no té la visió més crítica per a poder-nos fer apunts que ens serveixen per a polir la nostra història. Val? Hem de procurar donar-li a llegir a algú en qui confiem en un criteri lògic i que siga consumidor d'aquest tipus de gènere. Si bé ha de ser algú que no ens vulga massa, perquè si ens vol massa ens dirà que tot és preciós, que és meravellós i no, això no ens fa bé. Ha de ser algú objectiu i crític. Eixa seria la figura d'un editor. Però bé, si poguérem comptar amb un lector beta que ens fera veure errates i coses que no hem vist o errors de coherència que nosaltres tenim molt clars en el cap però que no hem sabut transmetre, poliríem la història d'una manera molt més completa. Moltes voltes és difícil trobar aquest tipus de persona, però si el nostre manuscrit ja està polit i l'enviarem a una editorial i aquesta editorial confiarà en la nostra història, l'editor faria aquesta faena de lector beta i ens el poliria. Què passa? Que així arribem al següent punt del que volia tractar. Què anem a fer quan ja tenim una obra completa, corregida i de la que ens sentim tremendament orgullosos? Podem fer diverses coses. Una d'elles, que és la més comuna per a tots, no? La que tenim tots a la mà, que seria entrar en escritors.org, escritores.org. No sé quina oportunitat, quina opció n'hi haurà en l'escriptura en valencià, la veritat és que ho desconec. Però segurament per internet n'hi ha buscant una quantitat de concursos als que podem presentar les obres tremenda, perquè avui en dia internet és la porta al món. Podem presentar-la a concursos. Eixa seria l'opció millor per a començar. Després, si no, seria presentar-la a les editorials clàssiques, on l'editor ens ajudarà a polir-la i tal, si ens l'accepta. Quan una editorial clàssica aposta per la nostra obra, l'editorial no ens ha de cobrar ni un duro. Val? Si ens cobra algo és perquè és una editorial pirata o il·legal. D'acord? Perquè si no està l'autopublicació. L'autopublicació és quan una mateixa es publica el llibre. O bé siga de manera digital, d'Amazon, o n'hi ha moltes maneres de fer-ho, o de manera física. Contracta una imprenta, se la maqueta, la imprimeix i la intenta distribuir. Això és un camí molt dur, però molt lícit. Cada un pot triar avui en dia per la manera de difondre la seva obra que vulgui. I fins ací hem arribat. Com vegeu, jo de tot el que vos he dit no tinc la veritat absoluta. Jo vos he donat uns consells que he considerat bàsics per a tot el món i que ens han de vindre bé. Hem après uns quants conceptes, encara que siga rosats per damunt, a la punteta dels dits, de conceptes que es gasten molt en el món literari. Espero que si teniu algun dubte que me'l feu saber. Així vos deixaré la manera de contacte que podem tindre, em podeu escriure un e-mail i qualsevol dubte que vos genere algun dels vídeos, dels continguts, me'l podeu consultar sense ningú problema. I res, vos desitge moltíssima sort en este món, que escriviu molt, que sigueu molt constants i perseverants, que no tireu la toalla, que aprofiteu la soledat que dona esta època de la vostra vida en la que podeu tancar la porta de l'habitació, posar-vos música, entrar en el vostre món i gaudir d'aquest temps per a vosaltres mateixa, que tal volta més avant siga més difícil quan tinguem que anar a treballar o que tinguem xiquets o que tinguem altres complicacions que la vida porta, no? És meravellós tindre
l'època vostra de l'adolescència, la preadolescència, per a poder gastar, per a experimentar en l'escriptura, a més volcar tot aquest món interior, aquestes inquietuds, tot això que tenim dins, i que us desitge que no vos talleu, que vos libereu i que solteu tota aquesta imaginació que segur que sé que teniu, i res, moltíssima sort en la vida, d'acord? Un plaer, espero que us hagi entretès un poc i que hàgim après junts alguna que altra cosa. Moltes gràcies per haver-me acompanyat en estos 10 vídeos i queda a la vostra disposició per al que necessiteu. Però així no s'ha acabat tot. Falta la segona part del taller, que és com compartir els nostres textos amb el món. Bé, a qui no li agrada compartir eixa cosa que acabes de crear, que és com un part? No t'encantaria, una volta tens una història redactada, que algú la llisca i que et comente què sent al llegir-la en cada pàrraf, en cada part, si li està encantant aquest personatge que tant t'has currat, si està sentint un odi visceral per aquest roïn que has creat, doncs eixa és la necessitat que ens acompanya a tots els escriptors, compartir els nostres textos en el món. Avui en dia tenim la gran sort de les xarxes socials, de les plataformes com Wattpad, del que parlarem en la segona part del nostre taller d'iniciació a l'escriptura creativa. Ens vegem en ell, vos desitge moltíssima sort, que allibereu totes aquestes bèsties que teniu dins i que sigueu molt feliços. Gràcies.